Hola, sóc l'Anna, sóc de Barcelona, tinc 27 anys I tinc un problema de baixa visió. Consisteix en que no tinc el múscul que em protegeix de la llum, que és l'iris, per tant no tinc color. I també això va junt amb que tinc catarata congènita en els dos ulls, tinc el cristal·lí desplaçat I bueno, això em fa que no pugui veure les coses de lluny, que només pugui llegir de molt a prop. I per tant em trobo amb la problemàtica de que, bueno, jo soc fisioterapeuta, no puc controlar l'hora del rellotge I no puc controlar el temps.